L'escola taller és un projecte de formació i treball, formació ocupacional, que té una durada de 2 anys. És bàsicament l'única diferència que hi ha amb d'altres projectes de durada d'un any, que són les cases d'ofici, i després hi ha els tallers ocupacionals. Les escoles taller van néixer l'any 85, des de llavors que n'hi ha, a Terrassa i a tota Espanya, i en el decurs d'aquests anys, i en aquesta escola en concret i en totes les anteriors, doncs, es dona formació en ofici a persones joves entre els 16 i els 24 anys que amb risc d'exclusió social o amb molt poca formació o nul·la en l'ofici i en tot el que comporta tenir un equip al darrere de suport que amb la qual cosa es treballen doncs, els hàbits de treball, hàbits personals, etc. No? Vull dir, és una formació en aquest sentit integral. Este lo he hecho yo. ¿Sabes? Estos son cajones que aún le falta por acabar. Somos 8 alumnos. Estamos haciendo carpintería de madera y hacemos. Montamos muebles, puertas. En el cas de les escoles taller, la metodologia és bàsicament pràctica. La filosofia és que un pintor aprèn pintura pintant. O un paleta aprèn a fer de paleta fent de paleta. Llavors, normalment, el projecte d'una escola taller va lligat a un projecte d'obra perquè els alumnes puguin practicar els aprenentatges de l'ofici de forma real i pràctica. En l'escola taller actual, el nostre projecte d'obra principal és la reforma de l'antic Ajuntament de Sant Pere i l'estem habilitant per compartir-lo amb l'alberg municipal i amb altres departaments i espais que són per l'agrupament Escolta i per l'Associació d'Amics del Barri. Doncs hi ha un conveni de col·laboració amb el PAME, el Patronat Municipal d'Educació, i doncs, en funció de les necessitats que els criteris els estableix el propi PAME, ens sol·licita doncs, de fer diferents reformes en escoles, des de pintura general o el canvi de finestres o portes de fusta doncs, per tancaments i finestres d'alumini. Jo vaig començar a fer els tallers als anys 89-90, ens trobàvem amb una atur a Espanya del 16% i amb el pas dels anys, nanos i exalumnes que havíem tingut allà en una època de crisi i de dificultat, ens els hem trobat en escoles següents que venien com a empresaris a buscar-nos xavals. Vull dir que és sembrar per recollir.